municipal bàsic, no? Nosaltres sempre l'hem plantejat com una opció per ajudar una família en una situació d'emergència. No és gens agradable tindre que derivar una família al menjador social. Com comprendran, no, les nostres alternatives sempre passen per intentar afavorir que les famílies cuinen en els seus domicilis i cuinen en casa. Però aquesta opció la tenim perquè pensem que era important també poder manejar aquesta via de derivació de persones, però les persones que estan en el menjador social no exclusivament tenen aquesta via de recurs, que és el menjador social, sinó que estan ateses i són perceptors la gran majoria d'altres ajudes i d'altres recursos. Existeix molt bona coordinació a nivell local entre les entitats que gestionen tot el tema d'emergència, com poden ser Càritas, Creu Roja i l'Ajuntament, i jo crec que a nivell local podem estar satisfets de que tenim moltes possibilitats per atendre a les famílies i a les persones que ho necessiten des de molts diferents punts. Creu Roja en les seues coses, si té una part d'infància, Càritas si té el banc d'aliments, però infinitat més de coses que tenen, cobertura de rebuig de llum, cobertura de rebuig d'aigua, serveis de lloguer. Vull dir, jo crec que a nivell local tenim que estar satisfets de la bona coordinació que existeix i de les possibilitats que tenim en tots els recursos. Que 15 dies el menjador tanque les seues portes és estrictament necessari. Que ells pensen que podrien fer-ho d'una altra manera? Pues bueno, pues que són lliures de pensar-ho, i com perfectament dia la senyora Charo Miralles, ells són oposició i poden criticar el que vulguin. Pues bueno, que critiquen, però jo crec que el que no se pot estirar per terra és el treball que se fa 52 setmanes a l'any, que moltes persones estan implicades en això i que l'Ajuntament li costa molt d'esforç tirar-ho endavant. Pareix que siga una cosa que, com ja la tenim ahir, pareix que ja no té cap valor, però que això se mantinga obert 52 setmanes de l'any fa que bueno, que aquest recurs en si siga, o sea, siga peculiar per diverses coses, perquè a nivell de l'administració és un recurs viable econòmicament que dona suport actualment a 140 persones, de les que ens està sortint, estem gestionant una mitja d'uns menús de 1,14 a 1,40 euros. Això, ves a mirar-ho a qualsevol puesto i a veure, és un cost relativament econòmic i això implica un treball detrás de gestió important. Després, també, és un recurs que ha possibilitat l'acció de combinar donacions de particulars, empreses, col·laboracions, i ahir ho tenim articulat. És una via també per a quan tenim donacions distribuir-lo directament a les famílies, perquè